La comunicació consisteix a transmetre informació, idees o sentiments. Pot ser verbal si usem paraules i no verbal si usem gestos, imatges o sons. En qualsevol acte de comunicació apareixen 5 elements: el missatge, allò que es comunica, l'emissor, qui emet el missatge, el receptor, qui rep el missatge, el codi, el sistema de signes utilitzats per a transmetre la informació, el canal, el mitjà a través del qual es transmet el missatge, paper, aire, etc.